En Pere Joan Cardona és un dels científics catalans més reconeguts i ho és des de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol de Badalona. Des d'allà és un dels creadors de la vacuna Ruti per fer front a la tuberculosi. La seva mirada a la ciutat que ens espera és una mirada humanista. En Pere Joan és un científic molt singular. Espero que us interessi. Bé, jo una de les coses que voldria remarcar de tot aquest episodi de la Covid, del qual ens estem desescalant d'alguna manera, és aquesta recuperació de la ciutadania dels espais públics, el fet de tancar carrers, que la gent passegés, que els nanos juguessin pel carrer. Això va ser molt emocionant, eh? Sobretot ho vaig veure quan vam passar la fase mitja o 0,5, en què hi havia aquelles valles que permetien aquesta llibertat per part de la ciutadania i permetia recuperar aquest espai pres als cotxes. Jo crec que aquesta és la lliçó més interessant, conjuntament amb el fet, doncs, de la baixa pol·lució, de l'aire net, de la llum espectacular que hi havia als carrers, que encara hi ha ara una mica, i que de fet és una experiència que encara podem veure els caps de setmana, encara es tallen carrers, carrers grans, i jo crec que això s'hauria de mantenir per afavorir, doncs, que la gent prengués el carrer, fes esport i agafés la ciutat com una cosa seva, el carrer com un lloc de trobada entre els veïns, entre les diferents famílies. Jo crec que això ha estat el més positiu i que caldria preservar i augmentar, eh? O sigui, anar traient la pol·lució i anar traient els cotxes de les nostres ciutats perquè els ciutadans en tinguin un major gaudi per ells, per la seva salut mental, per la seva salut física.